Felarit celebra estos días el 8M con diferentes actos. Han presentado la campaña Desiguales, con el objetivo de dar visibilidad a las desigualdades existentes hoy en día. El que hem intentat és fer una campanya realista, quotidiana, reflectir el dia a dia de la dona, i hem, com veis han presentat una dona que està com fragmentada, ¿no? que li, pas, li falten parts, no? per això aquesta igualtat, i hem tret pues, els, els tòpics del dia a dia de, de la que una dona pues, viu um, com pugui ser uh, el, tema de, de, de salari, uh, rebre, per exemple, una pensió molt menys uh, menys, uh, més reduïda que, que un company que un home. Uh, després també uh, tot el que són les tasques que no estan remunerades, com el treball domèstic, una dona inverteix molt més temps que un home en realitzar-les. L'Ajuntament de Falaní posa uh, al costat de les iniciatives del 8M per uh, reforçar allò que ja és es... más justicia necesaria que, justici que igualdad entre todos. Los pasquines de la campaña se distribuirán por diferentes puntos del municipio, como colegios, comercios o centros de salud. El domingo tuvo lugar una carrera y caminata a la que participaron más de 500 personas. En familia recorrieron caminos rurales. Para este fin de semana, el sábado habrá una diada solidaria de pádel y el domingo por la mañana una jornada familiar con cuentacuentos y talleres artísticos y por la tarde un concierto en el Conservatorio de Música de Velanich.